Doncs bé, Samato Okelfen, una de les figures d'aquest campionat de Catalunya, ahir va guanyar el 5.000, avui el 1.500, suposo que satisfet. Bé, bueno, sempre és bonic tornar aquí als campionats de Catalunya i bueno, aquí tant, pues, estava per casa, a Reus, i bueno, jo aprofitava vindre, competir una mica aquí per al campionat de Catalunya i bueno, aprofitar una mica, pues, veure la gent d'aquí del campionat, els amics i ja està. I d'aquí 2 setmanes, una mica com a casa teva, no? A Tarragona, el d'Estatal. Sí, d'aquí 2 setmanes tornem a casa un altre cop, des que vaig fer el Campionat d'Espanya Sub-23, que no tornava a haver un campionat de Tarragona, i bueno, aquest any pues, s'espera un bon 5.000. El Mundial és possible? Sí, bueno, encara n'hi ha temps, ho hem d'intentar, així que jo crec que al mes d'agost pot arribar una sorpresa. Has estat al Mundial de Cross, has estat en uns Jocs Olímpics, seria el que et faltaria, no? Sí, seria, ja per una mica tenir tots els campionats al meu currículum, així que bueno, espero estar a Tòquio. Molta sort i gràcies. Moltes gràcies.